Som una descarregada, i l'aviat. Descarregau. Tira, tira. Què més? Aquesta no, Berni, aquesta no. On hem d'anar fent a tenir el peix? Anem aquí en el veredero. Bon puesto. Ah, va, d'allà. I jo començo a dur coses cap allà? Vinga, fes. Almenys el peix. Vinga, va. Tu lleves espines i jo te'ls obriré. Jo també llevo espines de aranyes. Si descarregues, em porta el que te llevi, també. Es pensa per una feina d'així, valtres, tots aquí. Sí, normalment fem això com una fàbrica en cadena. Una escata i l'altra... S'altra talla, s'altra... ...les butzes i funcionem així. Està bé, està bé. Estampauet. Estampauet també ajuda, eh? Mireu, quina eina que té, quines tidoretes. Ja ho veig, ja. I sou tot d'aquí de Sant Tem? Som de Sarracó. De Sarracó? Sí. Com ho faràs, això, mem? Bueno, ara sofregirem primer que la mansa ceba. Ei. Després li posarem el peix, sofregirem, sofregirem l'arròs i després li posarem aquest brou varen parar ahir. Què t'apareix? M'apareix perfecte. Anirà bé, Pedro. Claro. Si t'ho diu que va bé... Posarem el peix damunt, no? Sí, claro. I de venga. I després me menjarem l'arrosset i se'ls pot passar a part, eh? Ja hauria d'estar fet, perquè tinc una fam increïble. Ara, Pedro, anem a tirar el peix, idò. Que sofrigis aquí un poc, jo. Vinga, anem a sofrigir el peix. Ben bé. A tu, i aquí de cada vegada se feia més gent. Jo no sé si estarà això per tanta gent. Sí, on en mengen 40, mengen 41. Sí, jo. Sí. Això que aquí és? Això és que un amic meu, això és Campes Francisco. Ah, sí? Sí, que és l'amo de la barca. Sí. I és el patró de la lanxeta que ha vengut amb nosaltres. Ah, molt bé. Aquí és on nosaltres feim les bauxes. Les bauxes, les bauxes. Sí, d'hora baixa, passant l'hora baixa. Ja ho veig, ja? Sí. Aquí són molts, eh? Aquí són molts, aquí t'han vist tu i s'ha apuntat tot el poble. I hem de canviar l'olla perquè no acabaràs arròs, eh? Cap problema. Aquí donaran solucions, no problema. Exactament. Doncs allà ho descobriré una mica, que aquí queda el més bo. Ah, vinga, ara ja hi cabrà. Però ja estàs davant traguent, tens peix? Perquè aquí ara ja se desfà. No, ara ja és hora, vinga. Com bé sofregir... Jo t'ajudaré també. Sí, ajuda'm, perquè si no... Com bé sofregir l'arròs i ja tiraré el brou. Manolo, competència. Aviam me faré cuiner. Què te pareix? Ara tiraré l'arròs, te pareix bé, Pedro. Tira-n'hi, que són molts, perquè aquí de cada vegada n'hi ha més. Vinga, i doncs li tirarem els quilos sencer per mi, no? Tira-li, dali. Almenys que mengin arròs. Sí. I després 20 minuts, eh? Vinga. He de tirar el brou, ja te pareix? Jo penso que sí, Pedro. Vinga. Fota-li el brou. Mem, quin bones, que no n'hem de tirar gens. No. Perquè en sóc que som, no ho sé jo, si ho esperà. I si no, en tenim més, eh? Sí, eh? N'hi ha més de brou. Ah, mira. Faltarà brou, no t'apareix? Ah, n'hem de posar més? Sí, posem un poc més, en tenim. No, no serà per brou. No, per brou no serà el lot. 20 minuts, no es veurà? 20 minuts. Xup. O pensa que hem de tirar el peix un poc antes. O sigui que d'aquí un quart d'hora no hem de ser peix 5 minuts, per allò. No, no, jo veig que tu pots pensar més que jo. No, pots pensar. Ara ja el deixarem tranquil, vinga. Això serà un caldero de corter. No te passis, val més refegir que ara crema. Eco, això ara ho vull dir jo. Vinga. Jo n'he passat cap allà. Cap allà, cap on aneu, vinga. Sí, no val, vinto. No val quedar-se el que li agradi, eh? L'has de cap al senyor. No, què no fas? Vull fer un brindis per en Pec, que ha posat la casa, en Joan, que ha posat el vi, en Juan Ramon ha posat la botifarra aquella, aquí tothom i tals han posat el peix, un desastre. Avui hem passat fantàstic en tota aquesta colla de mig de Sant Tem. Un brindis per tots, equip! Ja ho veus. Molt d'any, molt d'any, molt d'any! Gràcies! Heu passat molt malament. Ha plantat l'encén i la paga!